Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts una setmana més. I és que avui tenim un dia d'aquells importants. Ens visitarà el president del Port de Tarragona. Amb ell farem balanç de l'aniversari dels 5 anys del Teatre del Serrallo, però també del 30è aniversari de l'Arxiu del Port. D'aquests i molts projectes que tenen ara mateix entre mans. També ens visitaran els del Festival REC, aquest festival de cinema de Tarragona, que d'aquí molt poquet encetarà temporada i descobrirem totes les pel·lícules que hi podrem trobar. Ens visitarà, com no, l'Eura Mussa, per apropar-nos, com sempre, Cuqui Consells de Plantes. Avui em sembla que ens portarà a la tardor fins aquí, fins al plató del Somi. També coneixerem l'Espai L'Era. Pel final, potser tenim alguna sorpresa musical, també. Així que la millor manera és començar. Benvinguts, benvingudes. Som-hi! Doncs avui comencem el Som-hi. La veritat és que molt contents i molt ben acompanyats, perquè si hi ha algú que està d'aniversari que no paren de fer festes, són la gent del Port de Tarragona i per això tenim amb nosaltres el Josep Maria Cruzet, el president del Port. Benvingut, Josep Maria. Moltes gràcies per acollir-nos. Escolta'm, esteu que no pareu una mica de festivitat en festivitat. 5 anys del Teatre del Serrallo, 30 de l'Arxiu del Port. Com estan anant aquests aniversaris? Doncs estan funcionant molt bé. La veritat és que estem d'aniversari perquè al final en tot aquest eix del Moll de Costa l'activitat no para des de fa temps i per tant doncs, els diferents espais van acumulant experiència i fent aniversaris. Quina valoració en feu una mica d'aquests equipaments? No? Perquè al final han fet com una mica de... No? Han plantat la seva llavor i comença a haver-hi com un públic molt fidel a aquests diferents espais. La veritat és que és un goig i es nota molt quan acollim gent que ve de fora que a la millor es passeja per aquell espai i queden impactats en positiu en veure el flux de gent continuat que hi ha per a tot aquest eix del moll de Costa. Un eix que comença amb la passarel·la que permet connectar la ciutat amb el passeig marítim i després continua doncs, ja cap al moll de Costa amb tots els espais expositius i que acaba en el Serrallo amb el Teatret i l'Espai Blau a sobre de la Confraria Pescadors. I en aquest flux doncs, havent-hi no només equipament, sinó espais verds, espais parcs infantils, doncs hi ha sempre un flux de gent que li dona aquesta vitalitat i que fa que el que hi programem doncs, tingui bona acollida i ens sentim orgullosos del resultat. A més, fa poc s'ha inaugurat el nou museu. Com ha anat això, també? Doncs ha anat molt bé. Han passat ja... ens acostem als 9.000 visitants. És un número molt important de visitants i per nosaltres és més important és la tipologia de visitants. Quan conceptualitzàvem el nou museu, ho fèiem pensant en que no fos només adreçats a grups escolars, que també hi estan venint amb la mateixa insistència, sinó que també hi pogués haver públic familiar, amb visita familiar i individual. I aquí és on hem notat un creixement espectacular. Moltíssima gent entra al museu doncs, amb els nens o amb la família a visitar-lo i no ho fa pas ja només amb els grups escolars. Per tant, molt bé. Escolta, avui m'has posat aquí una mica un dibuix de moltes de les activitats del reflex del que és el Port ara mateix, no? Que és, diguéssim, una evolució constant de que no deixen de passar coses. Bé, he portat una mica el que aquest cap de setmana i al voltant del cap de setmana ha acabat passant, no? Aquestes últimes hores hem tingut doncs, visites guiades en la plaça dels Carros organitzades per l'Arxiu. També l'Arxiu va fer la presentació d'un llibre que es diu Un secret més a l'Arxiu del Port, de la Montserrat Cebrián i l'Albert Asencio. En aquestes mateixes dates es presentava el llibre del treball de recerca de la Patricia Terrado, que recull tots els mapes. Ensenyarem, perquè realment és una xulada. És una edició de luxe, si l'obres ho veuràs, en què es recull la cartografia existent de la ciutat de Tarragona amb qualitat alta perquè pugui ser estudiada per futurs investigadors i, a més, referenciada doncs, per poder-la anar buscant als arxius de tota Europa on la Patrícia ha fet aquest treball de recerca de buscar tot aquest documental.
Déu-n'hi-do, a quin això, no? Quin recull. I per tant, doncs, és una mica la mostra d'això, no? Arxiu en poques hores tota aquesta feina, exposicions que estan en marxa en aquest moment en els tinglados i en els refugis, el museu, que aquest cap de setmana organitzava concert i titelles, també en ple absolut de totes les activitats, i el teatret, que deies que feia anys, doncs, que organitzava la final del Portautors, que també va sobreixir d'èxit i de gent, no? Per tant, escolta'm, és una ebullició constant i no ens sentim orgullosos perquè al final és un espai de la ciutat, del territori, i que més que puguem desitjar que funcioni. Escolta'm, ara parlàvem d'aquests espais, dels tinglados, no? També tan coneguts d'aquesta façana marítima. A l'espai, diguéssim, que ha deixat sobretot el museu, no? Perquè estava abocat en un d'aquests tinglados, què hi passarà? Doncs mira, en aquest moment ja és espai expositiu, d'acord? Per exemple, amb aquesta exposició del Gervasio Sánchez, on hi ha tot un retrat dels activistes medioambientals a l'Amèrica Central i la seva vida, i per tant doncs, pots submergir-te en aquest àmbit de la reivindicació ambiental i de conèixer doncs, les dificultats que determinades zones del planeta viuen. I aquesta és la vocació. Aquest espai continuarà, s'ha sumat com a espai expositiu en aquest eix cultural, i, per tant, doncs, anirà acollint diferents mostres a disposició de la gent. Escolta, el port, m'has parlat de molta activitat cultural, però l'activitat del port també és una altra, que és l'apartat comercial, de creixement, no?, de transport. Com està funcionant, no?, ara que pràcticament arribem a final d'any? Quin balanç en fem d'aquest 2021, que ha tingut èpoques dures, no?, com la pandèmia, però que el port ha seguit creixent? De fet, aquesta activitat cultural de suport al món associatiu de la ciutat i tot això el podem fer perquè la part que és la raó de ser del port en si mateix, que és l'activitat econòmica, empresarial, funciona i ens dona la capacitat de destinar parts dels recursos en aquest àmbit que parlàvem fins ara. El 2021 comptàvem que pogués ser un any de recuperació respecte al 20, que va ser molt complicat per tothom, i per tant també pel Port de Tarragona, i ens havíem fixat l'objectiu de poder-nos acostar per sota al límit dels 30 milions de tones de mercaderies mogudes en aquest any 21. La veritat és que està funcionant la recuperació molt millor del que pensàvem. Superarem segurament de llarg aquests 30 milions de tones, ens acostarem als 31 i alguna cosa, i per tant el 2021 haurà sigut un any excepcionalment bo. I això ens ha permès, en aquests últims setmanes, fins i tot superar el Port de Bilbao, que és el nostre competidor natural, estem allí sempre en aquesta proximitat. Feia molts anys que no passàvem a la cinquena posició de la classificació dels ports d'interès estatal, i per tant, bueno, un resultat que ens motiva a continuar empenyent amb força. Escolta'm, el que potser la gent no sap és que realment això és la coordinació de molts actors diferents, no? Si haguéssim de fer un resum de com funciona aquest treball de coordinació per arribar-se doncs, un d'aquests cinc primers ports, què ha de passar? Bé, nosaltres el port el que fa és habilitar la infraestructura, l'espai, perquè s'hi pugui desenvolupar l'activitat econòmica. Això ho posem a concurs públic i les empreses que ho guanyen s'hi implanten i desenvolupen la seva activitat a dintre el port. I la nostra feina és fer que aquest engranatge de moltíssimes empreses que hi ha a l'interior del port, de moltíssimes administracions que hi tenen els seus serveis a l'interior, aquest engranatge encaixi perfectament i funcioni. Vivim en un món absolutament global, ho estem veient aquests dies, on petits problemes en el sector dels contenidors estan desabastint determinades empreses, determinats comerços, amb segons quins productes, i per tant, que aquest engranatge funcioni a la perfecció és absolutament determinant. I si no ets competitiu i resulta que això no comença a funcionar, el mercat és duríssim i t'expulsa de la cadena logística. Per tant, la nostra dedicació absoluta és en que aquesta màquina de moltíssim peces funcioni i funcioni a la perfecció. Escolta, Tarragona, notarem això que estem dient, no? Aquesta falta de vestiment que estan tenint doncs, moltes poblacions, ho percebrem? Degut al Port de Tarragona, no. Perquè nosaltres som un port molt centrat en els productes que van a granel dintre de les bodegues dels vaixells, i en aquest sector no hi ha cap mena de complicació. Les dificultats estan en els productes que es mouen dintre contenidors, d'acord? Perquè, fruit del Covid, van quedar els contenidors mal repartits pel món,
Els contenidors buits, que són els que permeten posar-hi càrrega i portar-los a l'altra punta, no estan homogèniament repartits i, per tant, hi ha escassetat de contenidors. Això fa pujar molt el preu d'un contenidor. Per fer-nos una idea, valia portar un contenidor del sud-est asiàtic 2.000 euros abans del Covid, en aquest moment val 12-14.000 euros. Ostres. Per tant, ha multiplicat per 7 el seu cost. I això fa... té dues conseqüències. Una, que com que hi ha pocs contenidors, arribin menys productes dels que farien falta, o dos, que hi hagi productes que no es puguin permetre pagar el que val portar-los de l'altra punta del món. Per tant, podem tindre en el nostre territori escassetat determinats productes de consum, perquè doncs, venen a través d'aquest sistema, que no venen en tot cas pel port de Tarragona, i després això planteja reflexions molt interessants de la nostra societat, que si tenia sentit aquell procés que s'havia fet en les últimes dècades de deslocalització de sistemes productius que teníem a Europa, que els vam enviar al sud-est asiàtic, i si això estem aprenent com a Unió Europea de que segurament el que convé és relocalitzar cap al Mediterrani aquests sistemes productius, perquè, si no, a la mínima, doncs tenim dificultats. Doncs lliçons que anem aprenent. Escolta'm, en aquesta façana marítima, no?, que en parlem tant, que, a més, el port s'ha encarregat doncs, de donar-li vida, però, a més, de fer-la bonica i atractiva per la població, i segueixen dibuixant nous projectes. Hi ha algun nou projecte de cara al futur? Bé, en tenim alguns que són compartits. Per exemple, el que en aquest moment desenvolupa el Real Club Nàutic en el port esportiu, que ha estat tramitant amb el Port de Tarragona una renovació de la concessió en què transformen el model de negoci que hi havia fins a ara amb un negoci, un espai més familiar, més alineat amb tot això que jo explicava, aquest flux de ciutadans a través d'aquesta façana marítima. Després treballem temes amb l'Ajuntament de Tarragona en el sentit de defensar qüestions ferroviàries, d'espais que no s'utilitzen en aquest moment des del punt de vista ferroviari i que estem defensant amb l'administració competent, que és Adif, doncs la possibilitat de que siguin retornats en el territori, a la ciutat de Tarragona, i després, pròpiament en l'espai portuari, doncs jo sempre explico que dintre de l'olla sempre hi ha d'haver alguna cosa que bulli, perquè si tu vols servir un plat l'has de tindre cuinant-lo doncs amb anterioritat, i per tant estem fent reflexions i propostes que en els pròxims temps doncs, poden evolucionar a bé i que, per tant, doncs, anirem incorporant l'oferta del que el Port de Tarragona ha posat al servei de la ciutat en aquest àmbit. Projectes així doncs, no en faltaran mai pel Port de Tarragona. Jo crec que mentre hi hagi necessitats i tinguem disponibilitat i capacitat, doncs és una de les nostres funcions. I així estem abocats doncs, a fer aquest retorn cap a la nostra societat de l'oportunitat que tenim doncs, com a node logístic d'operar a Tarragona. Doncs, Josep Maria, moltes gràcies per venir al Som-hi, per dibuixar-nos i estar també de celebració de tot el que implica el port, especialment per la ciutat de Tarragona, i molts ànims i molta feina per endavant. Gràcies a vosaltres per l'interès. Ja ho veieu, eh? Nosaltres no marxem del tot del moll de costa perquè allí hi trobem, justament al refugi 1, l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona ha instal·lat l'espai de l'era. Aquí, a través de l'art, el moviment, el joc, l'experiència i el coneixement, els infants i els joves de la ciutat descobreixen de sumar-nos als objectius de sostenibilitat, desenvolupament... Tot això ho ha anat a conèixer l'Àlex Alonso. Doncs es fa combinant joc, com deies, art, expressió i tot això interactuant de tal manera que els més petits de la ciutat de Tarragona, infants petits però tampoc tan joves, una mica més grans, puguin aprendre aquí, in situ, quines són aquestes reflexions que podem fer al voltant de la sostenibilitat, del canvi climàtic i dels objectius que deies d'aquesta Agenda 2030. De tot això, qui ens en pot parlar millor és la Jordina Plaza, que és tècnica de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació. Jordina, bona tarda. Hola, bona tarda. Des de l'IMET, com us sorgeix aquesta idea i com la poseu en pràctica? Què és el que hi trobem en aquest espai era? Aquest espai és un espai didàctic, és un projecte que es diu l'Art de la Sostenibilitat, i el que trobem és una oferta de lleure adreçada a infants des de P3 fins a l'ESO, grups escolars i també de cara a famílies dels caps de setmana, en el que mitjançant l'art, l'expressió, el moviment, el joc, aprenen, no?, a reflexionar sobre la crisi climàtica i la importància de sumar-nos als objectius de desenvolupament sostenible, no?, i de viure en un espai i un món més sostenible.
Tot això a partir, sobretot, del joc, dèiem, el lleure és la millor manera d'entrar als més petits per poder-los anar calant aquestes coses que al final hauran de ser ells qui les posin en pràctica en un futur. Exacte. El joc és com a la via directa, no?, d'aprenentatge que tenen els infants. A més, la idea de fer-ho a través de l'art, no?, de lo més experimental, lo més vivencial, és el que ens cale més i és el que ens arriba més, no? I en aquest espai, en aquesta cúpula geodèsica que hem pogut muntar gràcies a que el Port de Tarragona ha col·laborat i ens ha cedit aquest espai, doncs aquí dins hi passen coses molt fantàstiques, com bé, amb aquestes teles els infants es poden penjar, pintar, dibuixar, treballant els elements, no?, de la natura. I a partir d'aquí, fins quan ho tenim això aquí, Jordina a Tarragona, i que deies, les famílies també poden venir, però amb reserva prèvia, em sembla que l'èxit ha estat total. Està sent un èxit. Aquest projecte va començar el 2 de novembre, finalitza el 19 de desembre. Entre setmana, 93 grups escolars que es van plenar molt ràpidament i, de fet, vam haver de repartir, va haver molta demanda, i 289 places per grups familiars el cap de setmana, que la setmana passada, en dos dies, estan totes plenes. Sí que és cert que les famílies van demanant i si hi ha alguna baixa, doncs s'intentarà recol·locar amb una mena de microllista d'espera. Doncs molt bé, Jordina, moltes gràcies i, escolta, continua gaudint d'aquest espai que és fantàstic. És meravellós. Moltes gràcies. Molt bé, aquí darrere teniu aquesta gran cúpula geodèsica que és on, sobretot, treballen els més petits ho fan gairebé tot aquí dins, però fora és on hi ha l'espai ja pels alumnes de secundària, els alumnes més grans, que poden interactuar, com dèiem, sobretot amb l'art. Albert, de Còdol Educació, de l'empresa que gestiona i que ha posat tot aquest projecte aquí al damunt, bona tarda. Bona tarda. Albert, què és el que dèiem, interactuar a través de l'art, per exemple, com es fa això? Doncs mira, en aquest cas, la proposta és jugar a crear, recrear 5 obres d'art, que no són obres d'art per contemplar, com sol ser quan anem a les exposicions. Aquí hem d'actuar, hem de fer d'artistes, crear-les i recrear-les. Són 5 obres d'art, com la que podeu veure aquí darrere meu, inspirades en 5 principis de la vida, perquè en el fons el projecte el que fem és va d'alfabetitzar ecològicament, perquè del que es tracta és d'intentar anar canviant la cultura que tenim. Ho hem vist aquests dies a Glasgow, que no hi ha manera d'arrencar i de fer passes decidides, i per tant, amb l'educació podem intentar que tots plegats anem avançant. Per exemple, Albert, molt ràpidament, hi ha títols, cada activitat té un títol, del bressol al bressol. Què vol dir això? Què ens dona de cara a la sostenibilitat? Mira, estan tots posats aquests títols triats expressament que suggereixen coses, però es tracta que els alumnes reflexionin a partir del títol, que ara et comentaré què és, a partir també dels propis materials en què cada giny artístic està fet. En aquest cas està fet amb material biodegradable. Hem produït un plàstic que és biodegradable, un bioplàstic, i la fusta, evidentment, que és biodegradable. Del bressol al bressol és una cita que s'ha fet famosa de l'economia circular, que és cap on hem d'avançar. La natura són cicles tancats, on no hi ha residu. Nosaltres hem normalitzat molt això de que produïm coses, les consumim i les llancem, i no sabem què passa amb els residus, i com que no ho veiem, doncs ja està. No, hem d'aconseguir residu zero en tot. Per tant, el que dèiem del bressol al bressol, ja des del principi de l'activitat, perquè estan fets amb materials reciclats i, per tant, hi ha materials orgànics, i a partir d'aquí és on comencem a treballar aquest cercle que han d'acabar tancant. Tenen un repte, han d'utilitzar totes les peces i cada giny es basa en un procés creatiu diferent, i també en materials diferents. I a partir d'aquí, com dèiem, la cúpula pels més petits i els més grans poden experimentar al voltant. El que fem ells, passen per aquí i després anem a dins de la cúpula i la cúpula es converteix en una mena d'àgora on podem dialogar, reflexionar els aprenentatges, les reflexions i les emocions que tots plegats hem fet per anar fent aquest canvi cultural que en el fons hem de fer i co-crear entre tots i totes. Perfecte, Albert, doncs moltíssimes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Doncs ja veieu, aquí hi ha absolutament de tot. Hi ha la interactuació amb l'art, però també hi ha recerca de l'equilibri, per exemple, en unes altres instal·lacions que tenim per allà, i aquesta és la joia de la corona, com ho dèiem, aquesta càpsula geodèsica, on aquí dins els més petits de la casa poden descobrir moltíssimes coses relacionades amb aquests criteris de sostenibilitat que seran tan importants en el seu futur. Doncs que xula aquesta proposta que ens fan des de l'ERA.
I nosaltres avui tornem amb una d'aquelles seccions que ja sabem que us agrada i que, a més, ens ajuda a tenir, com sempre, la casa més cuqui, que és una cosa que ens agrada molt. Per això tenim aquí a l'Eura Muster, d'Eura Mussa, que avui què ens portes, Eura? Avui porto la tardor. Molt bé, està aquí. Està la tenim aquí amb vosaltres, eh? Sí. És que quan ve el fred tendim a voler accelerar molt el Nadal, no? Ja volem Nadal, Nadal, Nadal. Ens van obligant a posar les coses clar, i potser no cal. I és per fer un canvi de decoració, i hi ha un impàs que és molt xulo, que és la tardor, que hi ha molts elements decoratius, molts colors decoratius, que crec que és important doncs, tenir en compte i incloure en la decoració de la llar. Molt bé. Vinga, quines propostes primer ens fas? Primer us he portat petits racons, perquè a la gent li agrada molt ja ficar espalmetes de Nadal, estrelletes, cosetes, però tenim la decoració de tardor. Panotxes decoratives, taronges i llimones seques, que a part de ser decoratives, mira, no sé si es veu, a part de ser decoratiu, és, fa olor. Olor, sí, sí, aquestes taronges i aquestes... I són en uns platets a l'entrada de casa, de centre de taula, amb diferents recipients. Doncs és una bona decoració sense entrar ja en el... No cal posar ja... En el tema de Nadal. Molt bé. Llavors també hi ha el cotó. El cotó no és de Nadal, és de tardor, és de l'època. Ja, a vegades l'hem lligat, no? Clar, llavors, en comptes de voler incloure ja la planta, que ja m'estan demanant plantes de Nadal, encara és un pèl aviat, o rams de Nadal, doncs podem incloure en gerros de casa el cotó, que és superdecoratiu, és superbonic, i es pot ficar tan sol com en ram. Molt bé. Tenim aquest... Això és fàcil de trobar? Sí, en qualsevol floristeria ho trobes. Molt bé. Jo sempre recomano, sempre us ho dic, floristeries de confiança, perquè sabem d'on surten aquests elements, sabem que són cultivats, vull dir, és molt important. L'eucaliptus, que aquest és molt guai, perquè... És que quina passada de colors, eh? Aquest és preservat, eh? Hi ha, del que porto aquí, hi ha materials secs i materials preservats, que hi ha una petita diferència. Si ho toques, és tou, com un eucaliptus natural. Val, sí. Està fet amb un tractament que el però que fa olor. Fa olor. L'hidraten perquè quedi així, però no s'ha de ficar amb aigua. Vull dir, està... Ah, molt bé. Porta uns productes que ja es veu que és una mica... És com si fos humit, no? És sí, és una mica oliós, i el que fa és mantenir-te doncs, l'eucaliptus permanentment així. I llavors li pot donar aquests colors tan xulos, que això que... és tardor. Aquesta, però sí, sí, és com si haguéssim agafat la paleta cromàtica de la tardor, eh? És brutal. I aquests colors podem ficar un gerro a casa sense haver d'anar ja amb el ram de Nadal, eucaliptus de Nadal, i tenim llavors tota aquesta gamma de colors que podem fer rams de tardor. Molt que bé. Això és el que he vingut a fer. Vinga. Un ram de tardor. He portat els elements que a mi m'agraden, els tipus de verds secs, doncs això és material sec, molt bé. Que són herbes assecades, veus? I llavors hi ha els preservats, que aquest també és preservat. Això és una herba de bosc que està tractada i assecada sempre, comprada en llocs on s'ha de comprar. Eura, quan la gent et ve a veure a la botiga, allí a la plaça de l'Oli, què et diuen? Escolta, casa meva té aquests... No? Perquè entenc que fins i tot ho pots fer una mica, allò, el detall de que combini amb la casa, amb els colors de la paret... Sí, no? el que ens dona la flor seca, que és algo molt guai, que no ens... A veure, la flor natural hi ha molts colors, però la flor seca és que d'un element com aquest se li pot donar aquest color o molts més colors, blau, rosa, lila, verd, i colors que potser no són tan habituals en la naturalesa. Fúcsies, turqueses, i llavors et donen molt, molt de joc. Clar, aquest color és molt, molt intens, molt pujat, aquests grocs i taronges, sí. I clar, són elements que la flor natural és molt xula, i per fer un regal o per tindre a casa és molt xulo, però no tenim gaire cultura de la flor sec, de la flor natural aquí. En canvi, elements naturals secs a casa, un ram, el rebedor, el menjador, dona molt de... Hi ha altres països, no?, que tinc sensació que tenen més cultura, no?, moltíssim, sí. Tampoc no és que sigui una cultura de rams elaborats. Allà és molt típic, perquè també la matèria primera és molt més barata, la flor es cultiva en aquelles zones, de tindre paquets de flor suelta, llavors venen això, doncs, tulipes, clavells... Aquí no tenim costum d'anar al súper i passar pel mercat i agafar un paquet, i això no ho tenim aquí. Doncs acostumem-nos, eh? Perquè la veritat és que després, quan ho tens a casa, no? Quan entres a casa i veus aquell gerro ple d'aquella explosió de color... Home, la flor dona molta vida. Així és com la planta dona vida a casa, les flors també donen molta vida. I, a més, et permeten no haver-te de gastar molts diners en decoració, perquè
És relativament econòmic, un ram de flors. I, a més, aquests, en concret, tenen molta durada. Exacte. En comptes de gastar amb gerros, amb mobles, amb complements, doncs pots gastar, tindre una casa més neutra i gastar i canviar. Doncs qui canvia la funda del coixí segons la temporada, canvies la flor. A més, es poden conservar, Pots guardar el d'estiu i el d'hivern i tornar-los a treure. En un lloc sec, que no agafin humitat, va bé ficar-hi una mica de naftalina, boletes de naftalina amb una caixeta o embolicat amb un paper, de diari, i es conserva perfectament. Imagina't. Jo vaig fent, Estic fent... Sí, no, com sempre, l'Eura aquí, amb la seva creativitat, ens fa, doncs, un ram xulíssim de... A més, és el que dius, es pot adaptar si tens la casa d'uns colors o una paret d'un color, doncs... amb la flor seca es pot. Perquè hi ha tendència, també, amb tot això, és a dir, diràs, ara es porta molt, doncs, ara estem en tendència. Això és, sí, totalment. Ara jo podríem dir que el 90% dels rams que faig són amb aquests tons de tardor. De fet, els tinc a la pàgina web i els que estic constantment venent són rams de tardor. Escolta, d'on treus el ventall d'inspiració? És a dir, tu ets com jo, que et fas carpetes al Pinterest, hi ha un espai secret de superfloristes d'on traieu les tendències i les novetats. Com funciona, Eura? Ostres, ara jo crec que al principi, quan vaig començar amb aquest món, sí, buscava molt, remenava molt, però com que ara ja tens com una base molt sòlida, no ho sé, avui, per exemple, venia, quan he preparat tots aquests colors a la botiga, he passat per una avinguda de Valls, que hi ha uns plataners, i estaven totes les fulles a terra. I veia aquells colors i pensava, és que he d'ensenyar això, saps? Perquè són els colors aquests de la naturalesa d'ara. Vull dir, tampoc no és que vagis per les bodes, i això sí, evidentment, t'has de... Cada temporada canvia, però al final això, el dia a dia de la botiga, és la inspiració amb la que t'aixeques aquell dia, jo suposo. Mireu que xulo. Jo vaig fent, Sí, sí. Quina xulada. Doncs, és veritat que jo, com que l'Eura i jo també vivim a Valls, no? He tingut el mateix pensament, perquè he baixat per aquella avinguda, sí. Amb aquells arbres, que era com un passadís complet de fulles. A més, plovien, no? Era com si ploguessin les fulles. És una passada. La veritat és que la tardor, hi ha gent que no li agrada, i jo la trobo que és una de les èpoques de l'any més boniques, perquè veus el canvi, però el canvi és lent, en funció de si fa fred o no fa fred, doncs les fulles es mantenen més temps. Al mateix arbre veus que hi ha diversos colors diferents, o sigui, pots tindre el verd, pots tindre el vermell, pots tindre el groc, el mateix arbre, saps? Vull dir, és que és preciosa la tardor. Eura, a més... també et deuen demanar consell fins i tot pel gerro, no? Perquè al final no és només la flor, que és una part important, sinó allò, no? En el que es guarda, doncs, aquest ram tan preciós. Jo crec que al final el que et marca més l'estil de casa no és el ram en si, perquè això no deixen de ser flors, vull dir, flors seques, sinó els elements amb què combines el ram, els gerros. És el que dius, doncs, un gerro de vidre, blanc, mate, transparent... En funció de l'estil que tens a casa, si tens un estil més rústic, més nòrdic... Fem molts treballs de flor seca, també els fem amb materials més orgànics, tipus cistells, que hi ha gent que li agrada més els elements més rústics... I a vegades és combinar amb un gran ram, o a vegades un sol element d'un gerro, si combinen dos branquetes de cotó, i ja està. Doncs fantàstic, Eura. Moltes gràcies per apropar-nos una vegada més, doncs, la tardor a casa, Ens l'ha portat fins al plató del Som-hi avui. I, a més, passeu-vos per l'Instagram de l'Eura Mussa, perquè tenen una proposta solidària brutal. Al·lucinareu, A més, està molt emocionada, està molt contenta, però és que és veritat que val molt la pena aquesta cookie panera que està creant, doncs, l'Eura, Que vinguin, no?, a comprar bolletes. Que a la web o a l'Instagram, sí. Doncs ja ho sabeu, Com sempre, gràcies a l'Eura per passar pel Som-hi. Nosaltres, res, descansem una miqueta i de seguida tornem amb vosaltres. Doncs, després d'aquesta petita pausa, és el torn ara de la nostra secció
Dones i història de Tarragona. Aquesta setmana, la professora i divulgadora Meritxell Blai Boquera ens descobreix els prejudicis i privilegis de les dones de l'antiga Roma. Amb ella coneixerem el paper que jugaven les vestals i les flamenques a la Tarraco romana i el cas d'una de les dones més reconegudes a l'antiga província Citerior. Les dones, a l'antiguitat clàssica, no han estat mai protagonistes. La història sempre s'ha escrit en mans dels homes i mai elles han ocupat aquest paper que els corresponia. Però, per molt que vulguem silenciar-les, les pedres, els epígrafs, ens parlen d'elles. I és per això que venim avui aquí a parlar de dones que hi són i de dones que no hi són. Som aquí, al pretori, als peus de l'estàtua dels fundadors de la Roma, Ròmul i Rem, per parlar precisament d'una dona que no hi és, la seva mare, Rea Sílvia. Una dona que s'ha animalitzat i se l'ha convertit en una lloba, o fins i tot alguns historiadors diuen que en una meuca. Per què la mare dels fundadors de Roma no va ser lloada pels poetes de l'antiguitat? Doncs perquè va cometre un fet deshonrós i molt mal vist pels romans. Va ser violada. Aquesta dona, la mare de Ròmul i Rem, va ser una de les primeres dones silenciades de la història de Roma. Hem començat parlant d'una dona que no hi és, per fer-la visible, i també d'una dona sacerdotessa, d'una dona vestal, que ens portarà a parlar precisament del rol de sacerdotesses com un rol en què la dona va aconseguir un dels màxims graus de llibertat. Les vestals eren escollides pel Summa Pontífex entre les famílies aristòcrates entre els 6 i els 10 anys i continuaven sent-ho, no deixaven el càrrec fins als 40. Havien de mantindre cèlibes, verges, i la seva funció era mantenir sempre el foc encès de Roma. Aquest foc era custodiat dintre d'un temple circular. No estaven sota l'autoritat de cap home, podien disposar dels seus propis béns i de fer testament. La seva persona era inviolable i, a més, tenien seients reservats als espectacles públics. Quan acabava el seu càrrec, que tenien uns 40 anys, elles podien decidir quedar-se gaudint de la seva pensió vitalícia al Col·legi de les Vestals o optar, ara alliberades del seu celibat, per casar-se amb algun home. Les flamíniques van ser un sacerdoci exclusivament femení que va portar les dones a conquerir cada vegada més drets i més poder en un àmbit que era, en un principi, només masculí. Les flamíniques eren les dones del flamen. Aquí a Tàrraco, el flamen i la flamínica eren un matrimoni sagrat que se n'encarregaven del culte a l'emperador. Tenim exemples aquí a Tarragona de 21 flamíniques que han estat estudiades per investigadores d'aquí de la Universitat de Tarragona i d'Alicat com Diana Gorostidi i també per investigadores de la Universitat de Saragossa com Maria del Carmen Delia Gregorio. Conservem dos pedestals de dues flamíniques que haurien estat al fòrum a la gran plaça de representació provincial de Tàrraco. Aquestes dues flamíniques són Valèria Fida i Pompeia Màxima. Aquests epígrafs ens donen també informació no només del nom de les flamíniques, sinó del seu lloc d'origen. Veiem que ambdues procedeixen de fora de Tàrraco i és aquí, a Tàrraco, on tenen la projecció per a tota la província Hispània Citerior. Arribem ara al cas de la dona més excepcional de Tàrraco, una sacerdotessa nascuda aquí al segle I abans de Crist i morta al segon després de Crist. Fúlvia Salera no només va ser flamínica local, com la seva mare, sinó que la va superar i va esdevenir flamínica perpètua de la ciutat. I, uns anys més tard, va arribar a ser flamínica perpètua de tota la província Citerior. En el seu testament va fer constar que se li erigís a ella una estàtua perquè fos honorada per sempre. No sabem què pensaria avui Fúlvia Kellera de veure la seva inscripció en aquest petit carrer de la Destral, però tot i així dona testimoni d'una dona excepcional que va ser a Tàrraco fa més de 2.000 anys. Més enllà de ser recordades
Com a mares, filles o esposes, aquestes dones seran recordades per haver aconseguit trencar un sostre de vidre al qual les altres dones no van poder tenir accés. Doncs us ho dèiem a l'inici, que avui parlaríem del Festival REC. Aquesta edició 2021 enceta nova edició, concretament la 21, i es durà a terme a la ciutat de Tarragona. Hi haurà fins un total de 20 estrenes, 10 d'elles a nivell de l'estat espanyol i 10 més que són estrena aquí a Catalunya. Serà una de les edicions on el públic podrà gaudir de més primícies. Doncs per parlar una mica de tot aquest festival, tenim la sort de tenir amb nosaltres a l'Eva Vallès, que ella és la coordinadora del Festival REC. Benvinguda, Eva. Moltes gràcies. Escolta, ja està tot a punt, una mica? Et diria que sí, i et dic que sí. Estem en els últims moments, anem a córrer cuita, estem acabant de tancar coses, però sí, confiem que sí. Entenc que aquests últims dies són com molt frenètics, no? Són una mica. Són molt frenètics, molt frenètics. I a més sempre hi ha coses que cauen, imprevistes. Directors que t'han dit que vindrien que no vindran, al revés també, no? Uh-huh. I llavors són dies molt complicats de que, bueno, escrius un email a les 12 de la nit pensant que el veuran el dia següent i tot l'equip et respon perquè tothom està treballant, no? Són dies molt intensos, ja ho crec. Escolta, què suposa un festival com el REC per la ciutat de Tarragona? Mira, jo crec que suposa obrir les portes d'un cinema diferent, d'un cinema que surt del cinema normal i comercial. Tu saps ben bé que dins de la ciutat de Tarragona, des de fa ja uns anys, no tenim cap cinema. Tots els tenim a les afores, en centres comercials i demés. I això marca una línia de cinema que fa que el tarragoní que vulgui alguna altra cosa a veure se li faci molt complicat. El Festival REC és una oportunitat de treure el cap, no? És una finestra a tot un altre tipus de cinema que crec que val la pena i que és molt interessant de conèixer. Escolta, enguany, a més, amb molta força, no?, amb aquelles primeres produccions, ho dèiem a l'inici, no?, moltes primeres produccions de directors i directores, sobretot d'arreu del món, eh? Molts països que vindran a Tarragona. Sí. De fet, el leitmotiv una mica del REC és l'òpera prima. Sempre treballem amb obres, amb les primeres obres de directors novells. No? D'aquí que la secció òpera prima, que és la secció que va a concurs dins del festival, siguin tot primeres obres de directors, com tu ben dius, internacionals. Val? Aquest any, com és costum en el REC, doncs tenim gent que ve des de la Xina, de Filipines, tenim pel·lícules, molta cosa llatinoamericana, vale? Argentina, tenim en Bolívia, hi ha tot un repàs a part també de cinema europeu i també espanyol i català. Clar, entenc que, a més, el país, no?, marca una mica el tipus d'obra que es fa, no?, perquè al final hi ha un context molt potent que ve donat, doncs, per lloc on es fa. Absolutament, i sobretot amb el tema llatinoamericà, no?, que potser ja estem una mica més acostumats d'anar veient produccions en aquest estil. Per exemple, tenim El viaje extraordinario de Celeste García, una pel·lícula cubana que passem a una de les sessions vermut al Teatret del Serrallo i que està plena d'unes metàfores que, com bé diem a la sinopsis, només els cubans podien inventar, no? I a partir d'aquí, doncs, tot és igual. Amb el cinema també asiàtic passa una miqueta el mateix, Snowball, no?, per exemple, dins de la secció de mini-rec, que més que mini-rec és un teen-rec, no?, ja més dirigit a joves, i també retrata tot un univers del món asiàtic que, bueno, ens queda molt lluny, però cada cop més a prop, perquè cada cop també està com a més de moda, no?, conèixer tots aquests universos planetaris. Ara m'has fet una pinzellada de diferents seccions que té el festival. Quines seran les seccions que hi podrem trobar en aquest festival? Mira, tenim la clàssica per antonomàcia, que és el que et deia abans, que és una mica el leitmotiv del festival, que és l'òpera prima. Aquesta és la secció oficial de competició, on competeixen 11 pel·lícules internacionals. I després tenim també seccions clàssiques com el Mira'm, que és un projecte educatiu enfocat a instituts i a joves. D'acord? El mantenim aquest any també amb Mediterrani, que sí que és una mica com a porta tancada, perquè només és per instis, però també tenim Fósforos Mojados, una pel·lícula punk. Uau. Sí, situada en tot un entorn de salsa i de reggaeton i un petit grup de joves que intenta mantenir la seva identitat punk en aquest entorn tan homogeneïtzat, no? Una miqueta. És complicat per ells i les aventures no els hi faltaran.
Després, què més tenim? Tenim, com sempre, les projeccions especials, aquelles projeccions doncs, que considerem que val molt la pena de tenir, entre les que aquest any també ens agradarà anomenar les produccions fetes a Tarragona. Tenim dos documentals de fets a Tarragona. Una és Una ciutat de mussols, que retrata tot el món, tot un grup de personatges gais que en els anys de la del postfranquisme, van començar a intentar lluitar per les seves llibertats i poder viure amb total llibertat i naturalitat la seva sexualitat. No? Molt interessant. I llavors amb aquest també li posem un segell, que és el segell de Visibles. Ah, val? Aquest any volem donar visibilitat a una sèrie de temes col·lectius o problemàtiques que no sempre es posen damunt de la taula i que cada vegada crec que se n'ha de parlar més. No? Un podria ser el tema de l'homosexualitat, també el de la joventut i tots els problemes de l'adolescència. No? Arrel de la pandèmia se n'ha parlat moltíssim dels problemes de salut mental que estan afectant els joves. No? En aquest sentit, Snowball, que te la comentava abans, o Les Gentiles. Les Gentiles és una producció espanyola que tindrem la presència, a més de les actrius protagonistes, d'acord? I que serà la pel·lícula, a més, de Cluenda. Ah. Val? És una pel·lícula també xulíssima, que navega en diferents formats, amb Instagrams, amb la tele. És també una cosa molt interessant, però em sembla que me n'estic anant. Estàvem parlant no, de projectes. No, ja està bé, perquè ens estan sortint aquí. És que m'enredo jo sola. M'enredo jo sola. Doncs pues això, Invisibles, volíem donar... Podríem dir que és gairebé com una secció també del REC, on volem donar visibilitat a col·lectius i problemàtiques actuals, i en la que entra també la pel·lícula Sedimentos, una pel·lícula també molt interessant que està a mig camí entre el documental i la ficció sobre un grup de dones trans. Wow. I, bueno, per això volíem... Són creiem aquells temes, no? Són aquells temes que estan de moda, d'alguna manera, però que a vegades no se n'acaba de parlar prou o amb prou naturalitat, no? I volíem també donar una oportunitat a tot això. Què més? Tenim una altra secció que estrenem aquest any, que és la de Second Round. Com et dic, Òpera Prima és el leitmotiv del festival, però hi ha directors i directores que després d'aquelles primeres òperes primes que han passat pel REC s'estan consolidant en el món de la cinematografia doncs, internacional. Que no? Això també fa il·lusió, entenc, fa molta il·lusió. Que al final el director és el que tu, com aquell que diu, has vist néixer, clar, no? Doncs clar, estiguin clar, madurant, no? Exacte. I llavors venen ara aquest any al REC amb una segona pel·lícula. Ah, vale? Okay. No sé, et puc posar a veure algun exemple... All Eyes of Me, per exemple, una pel·lícula israelí, vale? També que fa reflexionar sobre el món de la sexualitat, de l'amor... Potser és la més sensual, o sigui que aquí te la deixo. Una mica per tots els públics, no? També m'estàs dibuixant, que al final és un festival com molt transversal, que segur que tothom que ens està veient pot trobar alguna cosa que li interessi. Exacte, és la idea, és la idea. Perquè després també t'apuntava al Minirec, no? El Minirec, portem ja anys de col·laboració amb tot l'equip del Minirec, i aquest any, a més, hem diversificat una miqueta. O sigui, tenim tres pel·lícules, tenim els Mironins, que és per molt petits, el Museu d'Art Modern, al carrer Santa Anna, i iniciem així també una col·laboració amb el museu, que ens fa moltíssima il·lusió. Després tenim Snowball, que deia que era més un teen rec, val? I el mini rec, que també és el caçador de bruixes, els caçadors de bruixes, sobre un nen amb paràlisi cerebral, com s'obre el món, com trenca una mica els lligams que sentia fins llavors. No? També amb una sessió vermut. Que no sé si ho sap. Hi ha un munt de propostes, perquè, a més, m'està dient un munt de propostes, però un munt d'espais, també, Eva. Exacte, sí. I és que al final tinc la sensació, no, que també serà un festival en el que una mica, no, posareu una mica una llavor a cada lloc, no? Sí, bueno, nosaltres teníem com a espai històric una mica del REC l'antiga audiència. L'any passat, bàsicament també per qüestions de pandèmia, d'espais, ens en vam anar al Teatre Tarragona, i aquest any hem decidit diversificar-nos per tota la ciutat, obrir-nos una mica a la ciutat, i estem treballant en quatre espais diferents. O sigui, anem al Teatre Tarragona, on fem la sessió inaugural, i també els autors de Tarragona, que són tota una sèrie de curtmetratges de gent d'aquí, de joves, que estan fent els seus primers treballs aquí a la ciutat. Això, la sessió inaugural, amb 6 dies corrents, a la Neus Ballús, una producció d'aquí que allà on estan s'ho estan portant tot, o sigui, superbé.
I això ho fem al Teatre Tarragona, una mica per mantenir, no?, aquesta senyoria, cosa, no?, aquest senyoria de la inauguració. Després també anem, diguem que el gruix de tota la programació sí que la mantenim a l'antiga audiència, un espai xulíssim dins de la part alta, no?, amb molt de bagatge històric i que, bueno, que ens agradi, que ens hi sentim còmodes. I després traiem el cap al Metropol, també. Val? Anem tot un dia, fem totes les sessions del dia 7, les fem al Teatre Metropol, i acabem ja les últimes sessions, altra vegada, al Teatre Tarragona. Doncs, increïble, no?, una mica tot el dibuix. Perdona, i em deixava el Teatret del Serrallo. I el Teatret del Serrallo, imagina't, O sigui que intentem tocar, home, no tots els barris. A més, hem tingut el president del Port Farrés, que ens ha estat parlant d'aquest Teatret del Serrallo, que la veritat és que també està donant molta vida a la gent que hi viu, però també a tota Tarragona. Sí. És un espai petit, però és molt acollidor. Llavors, allí fem unes sessions matinals de migdia, diguem, i la gràcia és el vermut, exacte, que quan acaba la projecció, a la mateixa terrassa del Teatret, doncs oferim un vermut, i normalment intentem portar sempre directors o gent de l'equip de la pel·lícula, i així doncs es pot compartir una mica aquell espai distès, no?, amb la gent de la pel·li. Eva, escolta'm, ja per anar acabant, només la sensació de que esteu també plantant una llavor més enllà, em deies, és que anem als instituts, no?, per sortir d'aquestes macroproduccions, que a vegades és molt més fàcil consumir-les, no?, valorar un altre tipus de cinema, potser, no?, és el que més quedarà d'aquest festival, no?, intentar, doncs, això, que la gent tingui interès per altres tipus de cinema. Sí, al final és el que dèiem, una societat cada vegada més homogenitzada, a vegades costa de trobar alternatives, no? També reconec que a vegades espanta les versions originals, no s'ha de tenir por amb això, perquè és que pots descobrir autèntiques joies, no? I en aquest sentit sí que sempre hem tingut molt d'interès de treballar amb la joventut i amb la gent més peque, amb els més petits, no?, a través una mica del Minirec, i amb la gent més jove amb el projecte aquest educatiu que et deia del Mira'm, que també suportat pel Consell Comarcal, que ens ajuda també a fer la crida a tots aquests instituts i bueno, crear debat, crear conversa, crear reflexió, no?, que el cinema doni un pas més enllà del simple entreteniment i ens ajudi a reflexionar, no?, clar, i entendre moltes realitats diferents de diferents països i de diferents parts del món, no? Doncs, escolta, em sembla que la salut és perfecta. No sé si teniu, fins i tot, mireu més enllà, o de moment la idea és anar fent créixer aquest festival. Sempre mirem més enllà, sempre. Ja et dic, aquest any jo crec que d'alguna manera donem un pas més obrint-nos a diferents espais de la ciutat de manera simultània, cosa que ja comporta una feina de producció molt més gran, però bueno, estem tot l'equip, ja et dic, treballant, ja t'ho he dit, a totes hores, i sempre, sempre, sempre mirant endavant. Hem fet 21 anys, aquest any els fem, i endavant, pels 25 i pels 30 i pels que convinguin. Eva, escolta'm, la gent que ens està mirant, que s'ha quedat amb ganes d'anar a fer el vermut, de veure, sobretot, bon cinema, exacte, com ho ha de fer? Pues entrant a la nostra web, festivalrec.com, no té més, hem anat anunciant les pel·lícules, a mesura que les hem anat anunciant, les hem penjat ja, i allí directament pots comprar les entrades. Hi ha totes les seccions, endreçadetes, això que jo t'he explicat una mica així. Tot així ho trobareu allà. Està allí tot endreçat, amb totes les pel·lícules i tot, i allí podeu, no només podeu comprar les entrades, sinó que també recomanem que es comprin allí les entrades. No has de fer cues, vas directament cap dins, i bueno, venim, no?, d'una època en què hem après que aquest tipus de... Aquesta previsió ens va bé, no? Val molt la pena. També hi ha abonaments de 3, 5 i 8 pel·lícules que et poden fer la vida una miqueta més fàcil, o sigui que només heu d'entrar a la web i trobareu tota la informació. Doncs, Eva, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé aquest Festival Resc. Ens veurem per alguna de les sales, encara m'he de posar a mirar-ho bé i triar quina. Ho dono per fet, moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies a l'Eva, ja ho veieu, el Festival Rec, no us ho perdeu, perquè segur que si trieu i remeneu a la web trobareu alguna cosa que us crida l'atenció i que val la pena anar a veure. I nosaltres avui ens acomiadem ja, arribem al final del programa i ho fem amb bona música, i és que avui volem acabar escoltant l'últim treball de la cantautora tarragonina, la Maria Mos, Solo soy un animal, un nou senzill produït a Londres amb el productor de platí Jamie Sellers i el guanyador de 5 Grammys, Nacho Molino, que ha sigut el que l'ha mesclat i l'ha masteritzat. Amb aquest tema nosaltres us deixem. Ens retrobem la setmana vinent aquí al Som-hi. Adéu. Solo soy un animal.
buscas, yo te encuentro, pero también a él. No busco nada en especial. Sé que juego con fuego, espero no quemarme. Soy de materia original. Duermo en cada rincón, buscando un nuevo sabor. No es precisamente amor, y no pienso pedir perdón. Solo soy un animal. Solo soy un animal. Pero es que yo no soy así, no soy nada material. No me juzgues, te lo ruego. Intenta comprenderme, es el instinto